I mínim, amb tota la humilitat del món, mesures efectives seran també les que planteja demà la CUP en aquest ple a través d'una proposició de llei. Proposició de llei per estabilitzar a les treballadores temporals interines del sector públic català. Demà tindrem la discussió a la totalitat i volem explicar d'una manera molt succinta, molt ràpida, que això és fruit d'un treball dels darrers 2 anys que braç a braç hem volgut fer amb els col·lectius d'interins i d'interines del sector públic català i que en un moment determinat també va venir de la mà d'una sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea del 19 de març del 2020 que indica que la normativa vigent és contrària a les directives de la Unió Europea. I amb tota aquesta realitat, el que nosaltres estem plantejant és una proposició de llei que, per explicar-la d'una manera molt resumida, el que ve a significar és que aquells treballadors i treballadores amb més de 3 anys al sector públic català que tinguin una activitat que no sigui puntual o esporàdica, sinó que és una activitat habitual i permanent de l'administració, sobrepassats els 3 anys, passin a ser treballadors i treballadores amb igualtat de drets que els funcionaris o les funcionàries de carrera estables. I, per tant, fins i tot que si després la seva plaça sortís en un concurs i no la guanyés, pogués tenir garantida la estabilitat. I això ho fem amb una lògica que és el principi d'igual feina, iguals drets, ni més ni menys. Una cosa que ningú hauria de qüestionar. Si hi ha treballadors i treballadores que estan fent la mateixa feina, que porten més de 3 anys, que formalment el seu contracte era temporal, però les activitats que estan fent són permanents i necessàries a l'administració, quina raó té d'ésser que no tinguin els mateixos drets que els funcionaris o les funcionàries de carrera? Cap ni una. I després també ho volem enfocar en una altra realitat. De quins treballadors i treballadores estem parlant? Estem parlant de treballadors i treballadores de l'ensenyament, de la sanitat, de l'administració de justícia, dels serveis socials, en definitiva, d'aquells treballadors i treballadores que ens garantitzen els serveis públics. I ho volem lligar també amb l'inici d'aquest faristol, que és que fem la reflexió de com és una crisi de la Covid-19 com l'estem vivint, si tinguéssim més treballadors i treballadores públics, i com seria si no tinguéssim. I afegit una altra idea, la crisi de la Covid-19 també tindrà la seva expressió en crisi social. I, evidentment, també l'estabilització d'aquests treballadors i treballadores, el que vindria a ser és una garantia de mantenir els serveis públics com a mínim com els tenim fins ara. Nosaltres voldríem que molt millor i, per tant, que no sigui el sector públic qui torni a pagar, com ja va ser la crisi del 2008, els efectes de la mateixa. I, per tant, decisions ràpides i necessàries per part del govern, i aquí també interpel·lem el conjunt de grups parlamentaris, perquè a partir de demà poguessin tenir un acelerón en l'efectiva aplicació d'aquesta norma que ara comença la seva tramitació. Sense més, aquí acabaríem amb aquesta primera part del faristol i restem pels aclariments i les preguntes que vostès creguin necessàries. Sí, bon dia, Vidal. Tenia...